Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a l'acte solemne d'inauguració del curs acadèmic 2016-2017 a la Facultat de Dret. És obvi que les classes han començat ja fa unes setmanes, és obvi que el professorat i el personal d'administració de serveis, des que va acabar les vacances del mes d'agost, està activament treballant preparant les seves activitats universitàries habituals, però també és convenient solemnitzar la inauguració del curs acadèmic. Seguim també així una tradició que la Facultat de Dret fa anys que està fent i a mi em sembla que és prou pertinent. I és prou pertinent per diverses coses. És una ocasió esplèndida per fer un petit balanç, una petita repassada, una petita reflexió sobre l'activitat de la Facultat de Dret, sobre el que estem fent, sobre d'on venim, sobre cap a on anem. És també una ocasió idònia per reconèixer l'activitat del professorat, del PAS i dels estudiants, i després farem menció als millors expedients acadèmics del curs passat. I també és una ocasió idònia per posar en valor el millor de l'activitat acadèmica, amb una lliçó inaugural, amb una lliçó magistral, que aquest any versarà sobre la reforma de la Constitució. Són aquestes dimensions les que ens porten a organitzar aquest acte solemne i les que ens porten a acordar la suspensió de l'activitat acadèmica perquè tots els estudiants que vulguin, el professorat que vulgui assistir a aquest acte. Perquè la idea d'aquest acte, jo crec que també ho veureu així, és fer-nos a tots partíceps de que formem part d'una comunitat acadèmica, la comunitat universitària de la Facultat de Dret, tant el professorat com el PAS com els estudiants, cadascú amb la funció que li pertoca, però tots formem part d'aquesta activitat universitària. I per això fem la suspensió de les classes, per això fem aquesta crida a participar en un acte com aquest, en el que acabem expressant que aquesta comunitat acadèmica presta el servei públic de l'ensenyament superior amb l'estudi, la docència i la recerca, cadascú amb la funció que li pertoca. En aquest moment inicial només vull presentar l'acte i presentar una mica com funciona l'acte i ja ho anireu veient. D'entrada el professor Liceo Aja farà la lliçó inaugural sobre la reforma de la Constitució. Després farem el lliurament dels diplomes als millors expedients acadèmics de grau i de màster del curs 2015-2016 i l'únic que vull fer ara és una mica posar en context també aquest acte. Posar en context amb el sentit de l'activitat universitària de transmissió de coneixement mitjançant la docència, de generació de coneixement mitjançant la recerca, de transferència de coneixement a la societat, perquè estem en una institució, tots formem part d'aquesta institució, d'aquesta comunitat acadèmica que està al servei de la societat, que està compromesa amb la societat. Com diu l'Estatut de la Universitat de Barcelona, no sols formem professionals, també ens dediquem a formar persones amb esperit crític i compromesa amb els valors cívics i democràtics de la societat que ens envolta. Ens dediquem també a generar coneixement per millorar el benestar social, per millorar el patrimoni intel·lectual, acadèmic, científic i cultural del nostre país. I ho fem compromesos amb el país. I en un moment en què el país, Catalunya, Espanya, en què la nostra societat està, per dir-ho d'alguna manera, en profunda crisi, confluint crisis diverses, amb una tormenta perfecta de crisi econòmica, de crisi política, de desafecció, de crisi de valors, en un moment com aquest, la universitat és el lloc per influir i per orientar a una societat que està plena d'incerteses. És la funció de la universitat, és la funció que fem el professorat, que fa el personal d'administració de serveis donant suport a l'activitat universitària i que des de la seva perspectiva fan els estudiants formant-se com els futurs professionals, formant-se com a persones compromeses en aquesta societat. En aquest sentit, aquestes paraules introductòries em venen com anell al dit, que es diu, per presentar el professor Liceo Aja i el tema de la lliçó inaugural d'avui. En aquesta facultat estudiem dret, ciències polítiques, criminologia, gestió de l'administració pública, diferents graus, diferents màsters. Els professors investiguen en diferents àrees de coneixement, tot al voltant de fenòmens socials. Res del que passi a la societat ens és aliè. Som una institució al servei de la societat i tots els seus components, tota aquesta comunitat universitària, són membres de la societat. Estem també individualment compromesos en aquesta societat. Si això és així, jo entenc que és així, que millor que en un moment com l'actual tindre una lliçó inaugural sobre un tema de prou d'actualitat o de prou de discussió política i jurídica en la nostra societat com el tema de la reforma de la Constitució.
Per això li vam demanar, i li agraeixo molt que ho acceptés, al professor Eliseo Aja, que avui fes la lliçó inaugural sobre la reforma de la Constitució. El professor Eliseo Aja, tots el coneixeu, potser alguns estudiants no el coneixeu, és catedràtic de Dret Constitucional de Catalunya Universitat, ara ja catedràtic emèrit, des de fa escassament uns dies. Va iniciar la seva activitat universitària l'any 69 a la Universitat de Barcelona, ha estat també a la Universitat de Lleida, ha estat degà de la Facultat de Dret i Economia de la Universitat de Lleida, per tant té una llarga trajectòria universitària i des de l'any 2009 també té una important trajectòria com a membre del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya, una institució creada per l'Estatut del 2006 que va substituir a l'anterior Consell Consultiu establert per l'Estatut de 1980. Amb aquesta doble trajectòria acadèmica i en el Consell de Garanties Estatutàries, el professor Eliseo Aja és molt conegut per les seves publicacions en l'àmbit de l'estat autonòmic, del plantejament de l'estat federal, en els àmbits dels drets dels immigrants a Espanya, els temes de plena actualitat també, el tema de la immigració, el tema de l'estat autonòmic, però jo vull subratllar només perquè és un clàssic i és una obra que va fer ell conjuntament amb el professor Soletura, amb l'enyorat professor Jordi Soletura, i que molts recordaran i probablement també els estudiants de primer curs, els que estiguin aquí també poden tindre present, un llibret sobre constitucions i períodes constituents a Espanya 1808-1936. Un clàssic de la història constitucional del nostre país. Amb tot aquest bagatge vam pensar que era una persona ideal i idònia per fer avui la lliçó inaugural i per tant, després d'aquesta breu presentació, li passaríem la paraula perquè impartís la lliçó inaugural. Moltes gràcies, professor Aja. Moltes gràcies, Degà. Senyor Degà, professores i professors, estudiants i familiars, és un honor impartir la classe inaugural del curs i voldria començar per agrair al degà i al seu equip aquesta deferència. També vull donar les gràcies als membres del meu departament de sempre, que m'han acollit de nou a la Universitat de Barcelona després de 6 anys d'absència. Certament, aquesta classe inicial no és una classe ordinària, ni per la seva durada, solament 20 minuts, no tinguin por, ni pel seu simbolisme, de manera que quan vaig començar a preparar-la vaig pensar que es podria tractar d'un regal enverinat del nou deganat. En tot cas, per evitar problemes, jo seguiré una tradició que consisteix en tractar un tema clàssic i projectar-lo sobre els problemes d'avui, amb el suggeriment d'algunes reflexions que els estudiants podran desenvolupar durant l'any, si no és massa demanar, si no és massa creure's. En concret, tractaré la reforma de la Constitució, concepte constitucional clàssic, de forta arrel jurídica, però també d'indubtable caire polític i amb certa actualitat. Efectivament, la reforma constitucional té una part de decisió política que correspon a les principals institucions i, en darrera instància, als partits polítics. Ja a les eleccions de desembre del 2015, diversos partits van presentar projectes de reforma de molt diferent qualitat. Com a institució jurídica, la reforma es troba en gairebé totes les constitucions i es tracta en tots els manuals de dret constitucional. Entre nosaltres ha estat objecte de sentències del Tribunal Constitucional i els darrers anys ha estat estudiada per diverses monografies. Muñoz Machado, Vella i Nova Constitució, García Roca, Pautes per una reforma, Roura i Tajadura, etc. Encara és més significatiu que el tema ha estat escollit per l'últim Congrés de Professors de Dret Constitucional i també per als professors de Dret Administratiu per tractar-lo en els seus congressos anyals. En definitiva, és un tema clàssic, jurídic i polític i presenta certa actualitat en els dos àmbits. El tractaré en 2 punts. El primer és la naturalesa de la reforma de la Constitució com a tal, com a institut jurídic. A les classes acostumem a iniciar aquest tema dient que la Constitució és l'única norma amb un procediment propi de reforma i que, per tant, funciona com a excepció al principi de norma posterior deroga norma anterior. Naturalment, ho fem per posar de rellevància des del primer moment la superioritat de la Constitució sobre la resta de l'ordenament.
La reforma com a institució apareix al principi mateix del constitucionalisme, a la Constitució americana de 1787 i a la Constitució francesa de 1791, lligada, en els dos casos, a la supremacia de la Constitució sobre les lleis, perquè quedi clar que una Constitució no pot reformar-se de qualsevol manera com si fos una llei, sinó a través d'un procediment especial. Consisteix, per tant, en exigir que la pròpia Constitució exigeix majories qualificades o procediments agreujats per realitzar la seva reforma o per incorporar normes noves. Però al mateix temps apareix un debat. És legítim limitar d'aquesta manera, dificultar en definitiva la reforma? Una primera raó a favor és la protecció de la Constitució i de la seva estabilitat. Com a norma superior, pensem per exemple en tota la importància del concepte de poder constituent que elabora en els mateixos moments Sieyès, com a norma superior que conté les grans institucions, la Constitució no pot ser reformada de qualsevol manera, en qualsevol ocasió. La Constitució requereix una reflexió, requereix una decisió molt qualificada per al seu canvi. Però en contra apareix la idea que la Constitució no és perpètua. Ja estava en Locke, estava en Rousseau, apareix directament a la Constitució de 1791 i encara amb més claretat a la del 93. L'article 28 d'aquesta diu: cap generació no pot imposar una Constitució a la següent generació. Madison significaria l'equilibri entre les dues posicions. Ni la Constitució ha de ser perpètua ni ha de ser objecte de reformes precipitades. El federalista, a l'assaig 43, defensa textualment que l'objectiu és configurar un sistema que protegeixi per igual contra la facilitat extrema, que faria la Constitució massa variable, i contra l'exagerada dificultat que perpetuaria els seus defectes. Es tracta de trobar aquest punt intermedi. El debat va arribar a la Constitució de Cadis, 1812, que prohibia qualsevol reforma de qualsevol tipus, no tocar la Constitució als 8 primers anys, i dificultava després les posteriors reformes per por a que Ferran VII eliminés el liberalisme i la pròpia Constitució. El comte de Toreno, a les Corts, al gener del 1812, és a dir, ja finalitzant les tasques de la Convenció, s'expressa contra la reforma de la Constitució perquè, diu, no seria per millorar-la, sinó per empitjorar-la. De fet, el comte de Toreno es va quedar curt perquè Ferran VII va tornar, la va derogar i va condenar a mort a tothom que s'atrevís a defensar-la. Però a la segona meitat del segle XIX se consolida la institució, se consolida com a fruit del propi constitucionalisme liberal. De manera que s'assegura la superioritat de la Constitució sobre les lleis gràcies a les tècniques de la rigidesa. La Convenció, com un Parlament especial destinat a la reforma, les majories molt qualificades, el referèndum. Tota aquesta evolució és teoritzada per Bryce al 1884 en un llibret que es titula Constitucions flexibles i rígides i que deixa la definició quasi de forma definitiva. Seran flexibles aquelles constitucions que es poden reformar igual que una llei, igual que se fa l'aprovació d'una llei, mentre que són rígides aquelles que introdueixen procediments especials o majories qualificades per a la seva reforma. La teoria es recupera, es desenvolupa, passa la crisi de Weimar i es recupera en les constitucions posteriors a la Segona Guerra Mundial, moltes d'elles encara vigents, amb una distinció que s'entén millor en les paraules de Bourdieu. És el mateix però amb més insistència. La distinció entre el poder constituent, poder originari, legibus solutus, i el poder constituent constituït o derivat o previst expressament a la Constitució. De manera que ja no serà possible en un sistema democràtic
partir de zero, utilitzar el poder constituent, sinó que s'haurà de seguir el procediment que estableix la pròpia Constitució per a la seva reforma. En aquest sentit, la teoria ha variat poc, però sí ho ha fet a través d'institucions paral·leles que estan al seu entorn. Per exemple, i solament la citaré perquè és impossible tractar-les ara, l'extensió de les clàusules irreformables. Els aspectes que no es poden reformar, per exemple, presents a la Constitució de França, a la d'Itàlia, a l'Alemanya, on l'article 79.3 remet a principis generals com a límits, quan introdueix tot el tema molt actual de la limitació de principis materials per a la reforma. L'acceptació de la mutació constitucional com el canvi de sentit d'una norma sense procediment de reforma, sense reforma pròpiament dita. L'aparició clau al segle XX del Tribunal Constitucional en la doble vessant de que substitueix moltes vegades la doctrina del Tribunal acaba substituint la possible reforma, adquirint el mateix valor, però també introdueix el Tribunal Constitucional com a controlador de la reforma, control com a mínim formal. Els mecanismes de defensa de la Constitució, que Stern arriba a dir, sota l'experiència de Weimar i la derrota de los amants dels nazis, que tota Constitució ha de comptar amb mecanismes de protecció i defensa. Aquest és una mica el panorama del dret comparat. Ara, com està regulada la Constitució i quina ha estat la seva experiència al 1978, a la Constitució vigent. La Constitució del 78 dona prou importància, seguint la línia del món occidental, en la que solament se separa Anglaterra. Avui pràcticament totes les constitucions són rígides, excepte l'anglesa, pràcticament. Segueix aquest camí i li dedica una certa atenció amb un títol complet, el títol 10, on es tracta la iniciativa. La iniciativa correspon, igual que fora per fer una llei, amb l'excepció de la iniciativa legislativa popular, que no s'admet en el cas de la reforma, però sí que poden, per tant, iniciar la reforma als parlaments de les comunitats autònomes, com poden iniciar una llei enviant una proposició de llei a les Corts. Estableix a continuació un procediment ordinari, article 167. La clau es treva en que la majoria exigida per aprovar la reforma són 3/5 parts de les cambres. Hi ha una previsió, si hi ha diferències entre el Congrés i el Senat, no té ara massa importància, i la possibilitat de referèndum facultatiu si ho demana una desena part de cada cambra, solament. Aquest seria el procediment ordinari, el procediment per a la majoria de les matèries constitucionals. Però hi ha un segon procediment agreujat, regulat al 168 i molt més rígid, perquè exigeix majoria de 2/3 del Congrés i del Senat, perquè el referèndum és obligat, però sobretot perquè la reforma ha de ser aprovada per 2 legislatures de Corts. Per tant, una primera legislatura ha d'aprovar, l'actual no, justament. En una situació de normalitat hagués estat una legislatura com l'actual. Ha d'haver dissolució de les cambres, per tant, eleccions, una nova legislatura, també per la mateixa majoria, i després referèndum obligat. Aquest procediment, que sovint s'anomena superrígid entre nosaltres, únicament va dirigit al títol preliminar, principis generals, als drets fonamentals en sentit estricte de la secció primera i a la corona. Probablement va ser conseqüència de no introduir la irreformabilitat. És a dir, la Constitució espanyola no té cap clàusula d'irreformabilitat, però té un procediment prou complicat, que ha estat molt criticat per l'excessiva rigidesa, però que potser no hauria de ser-ho tant, perquè són bastant els països d'Europa que tenen un procediment de doble legislatura. Per exemple, Bèlgica, Holanda, Islàndia, Dinamarca, Grècia, Suècia, Noruega, tots ells i uns quants més exigeixen la doble legislatura. I finalment la gran dificultat són 2/3, perquè si s'arriba a aquesta xifra és pràcticament segur, vol dir que estan implicats els grans partits i per tant és pràcticament segur que els demés requisits se compliran de manera natural, per dir-ho d'alguna manera.
Finalment, es tracta de 232 vots sobre 350 en el cas del Congrés. És una majoria important, però no deixa de ser una majoria qualificada o molt qualificada per la reforma constitucional. Quina ha estat la pràctica de la reforma constitucional? En Espanya, en aquests 40 anys de vigència de la Constitució, gairebé 40 anys, solament ha hagut 2 reformes. La primera, absolutament nímia, una paraula de l'article 13.2 i passiu que venia exigit pel Tractat de Maastricht pel vot dels estrangers residents a Espanya, i una segona molt important, l'article 135, que es realitza al setembre del 2011 de manera precipitada, urgent, poc discutida, malgrat tota la seva transcendència, probablement per la duresa de l'amenaça de la crisi econòmica i la pressió de la Unió Europea. Bé, una i mitja, si volen que les digui com a reforma, les sembla bé, com per entendre'ns una mica, quan les xifres dels països més propers a nosaltres i més semblants a nosaltres són molt, molt superiors. França, la Constitució és del 58 a França, 24 reformes constitucionals. Alemanya, des de 1949, la llei fonamental de Bonn, 60 reformes constitucionals. Itàlia, 38 lleis constitucionals. Són una mica diferents, però impliquen també les de reforma. Bé, el nombre de les reformes no és decisiu. S'ha de tenir en compte si la reforma és molt important, si és poc important, com se realitza, en quines circumstàncies, etc. Però, realment, sembla que la comparació ens porta a jutjar que el sistema espanyol no ha assumit correctament el mecanisme de la reforma constitucional. Perquè, a més, al mateix temps hi ha hagut tot un seguit de peticions de reformes que semblen clares. Solament citaré algunes. La reforma del Senat és un clamor. Com a mínim, des de 1994, en què es fa la reforma del reglament, i el propi Senat vota per unanimitat la conveniència de la seva reforma per potenciar-la com a cambra autonòmica. El propi Senat accepta el 94 la seva reforma. Però el 96 hi ha eleccions, s'interromp el procés que s'havia iniciat de la ponència per la reforma i fins avui. Al final dels traspassos, cap al 2000, més o menys, el canvi de sigle, que és quan es produeix la maduració, diguem, del sistema autonòmic, ja es veu que aquest té moltes falles, que hi ha una conflictivitat increïble, que el Tribunal Constitucional està superant les normes de prudència i s'està proclamant protagonista excessiu de tota la situació. Que això requereix reformes i de fet s'inicien la reforma de l'Estatut basc i la reforma de l'Estatut català amb poca diferència, el Pla Ibarretxe i l'Estatut del 2006, però això, com saben vostès, no va tenir cap correspondència constitucional, malgrat que moltes vegades es va dir, i les pròpies sentències del Tribunal diu que alguns dels punts objecte de l'Estatut haurien de ser més aviat de caire constitucional, però no va haver correspondència de la reforma constitucional. El president Zapatero, el 2005, va plantejar una reforma de la Constitució en 4 punts. No eren els més importants, estava inclòs al Senat, estava la presència de la Unió Europea, hi havia alguns més, no tan importants, però el cert és que va encarregar tota la feina al Consell d'Estat. Aquest va realitzar estudis, va realitzar reunions, va acceptar l'oportunitat de la reforma amb algunes correccions, però al desembre del 2008 el mateix president Zapatero va dir que no era el moment adequat i va aplaçar sine die la reforma, naturalment fins avui. L'últim episodi, jo crec que el més recent i que hem viscut tots ben de prop, arranca dels canvis del sistema polític que es produeixen arrel de les eleccions últimes, de les eleccions darreres del 15, però també les anteriors de la Unió Europea, etc. Ha canviat el sistema polític. Hi ha nous partits i els vells sistemes, els vells mecanismes no funcionen. I la millor prova és el fracàs de la investidura. Això requereix reformes. Això no se soluciona
simplement per un millor funcionament de les institucions ni per la interpretació. Permetin a partir d'aquí alguna reflexió molt breu. La primera seria que el criteri clàssic continua sent vàlid en lo fonamental, amb les correccions que he introduït, però reformulat, per exemple, en l'actualitat per Hesse, quan una llei ni la interpretació del Tribunal Constitucional serveixen per modificar un defecte clar del sistema polític, és que ha arribat l'hora de la reforma. Si hi ha un defecte clar i les lleis no són capaços de solucionar-ho, ni el tribunal és capaç de canviar com ho necessiti el sistema, s'ha d'entrar a la reforma. Això és el criteri clàssic posat al dia. A l'actualitat jo crec que això passa en dos grans eixos, i no entrarem en detalls ara perquè és impossible. Un, el democràtic. Hi ha dèficit de democràcia a la Constitució, almenys des de la perspectiva actual. Potser no l'era en el 78, però avui lo és. Per tant, reformes en el sistema electoral, sistema de participació, etc. Partits polítics, etc. Un segon eix és indubtablement el poder territorial. El sistema autonòmic falla per punts claus, competències, Tribunal Constitucional, Senat, finançament, etc. Els temes són més o menys coneguts, han estat bastant treballats i això solament espera una reforma constitucional perquè no es veu un altre mecanisme que pugui servir. Incloent el reconeixement d'una posició particular per Catalunya i per alguna altra comunitat, per què no? Recordin que no hi ha límits materials a la reforma de la Constitució, es pot plantejar perfectament. Segon lloc, no es tracta solament de que les institucions no funcionen bé. Jo crec que hi ha un problema molt més greu, que és la desconfiança del ciutadà. És la famosa expressió del no nos representan del 15M, és la corrupció, la incapacitat dels polítics, el pas del temps i, per tant, l'existència de valors diferents. El cert és que alguna cosa ha canviat de manera molt sèria perquè una Constitució acceptada majoritàriament, molt majoritàriament, en aquests moments tingui el rebuig que està patint. Per limitar-me solament als clàssics i no entrar en una literatura actual molt rica, des de Maquiavelo fins a Esment, la integració del ciutadà és la clau de la democràcia. Per tant, aquest és un punt de vista que no es pot deixar de banda atenent solament a les institucions, malgrat que aquesta és la tentació dels professors de dret constitucional, però és evident que hem d'entendre també la vessant de la integració dels ciutadans. En tercer lloc, la reforma de la Constitució pot ser, en aquest moment, una via de diàleg molt efectiva, perquè es poden incloure qualsevol tipus de matèries. No hi ha límits materials, s'ha repetit el Tribunal Constitucional, i per tant res no està prohibit a la discussió d'una reforma constitucional. És evident que especialment pel procés polític que s'ha obert en Catalunya, aquesta seria una via de diàleg que podria reconduir la situació i permetre la recuperació de la legitimitat constitucional, que si no probablement trobarà molts problemes en diferents direccions. Recordin, molts poden estar pensant que seria inútil plantejar, per exemple, la inclusió d'un referèndum o altres qüestions semblants. Recordin que a la Constituent del 77-78 molts dels objectius que després van ser aprovats semblaven impossibles abans de la reforma. Però el procés de consens que tota reforma implica obliga a acceptar punts que a priori semblen impossibles. Per què? Perquè és la pròpia dinàmica de la reforma constitucional, perquè es tracta de debatre entre tots les diferents fórmules i coses que com a partit no admetràs mai, pots perfectament acceptar-la en un cercle en què estan tots i uns cedeixen en uns punts i altres en d'altres.
Per últim, la incorporació dels experts. No és una qüestió corporativa, no estic dient que no es cridin els professors, i en tot cas si ho fan que siguin de constitucional, no. És una tradició en alguns països, a Alemanya, a Suïssa i a d'altres, els experts participen en els organismes d'estudi de la reforma constitucional. És normal, també els polítics no són experts. L'expert, el professor, el jurista en general de dret públic pot explicar dret comparat, pot al·ludir a aspectes de la valoració que s'escapen d'una altra manera, però fins i tot més enllà, la presència dels experts jo crec que facilita el diàleg entre partits, que si no estan massa tentats d'entrar en una puja, en una competició de qui és més radical, qui és més popular, etc. Objectivitza, per dir-ho d'alguna manera, el debat. Per tant, crec que una comissió mixta, polítics, experts, podria ser una bona instància per començar el debat sobre la possible reforma constitucional. He tractat d'exposar la dimensió principal de la reforma constitucional. Espero que algunes idees mereixin la seva atenció i, en tot cas, que els animi a realitzar una bona reflexió sobre aquests temes durant el pròxim curs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Atza, moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Com deia abans, en moments d'incerteses, en moments de confusió, convé també tenir fermes conviccions, visió de futur, però també fonamentació, racionalitat darrere. Passem ara a la segona part de l'acte, que és el lliurament de les distincions, del premi de la distinció als millors expedients acadèmics de grau i de màster del curs 2015-2016. Té la paraula la doctora Guissé, secretària acadèmica de la facultat. Sí. Seguidament es nomenarà a les persones que han obtingut millor nota i que han finalitzat els seus estudis a l'any 2015-2016, primer relatius als graus i després als màsters. Per tant, es aniran aixecant a mesura que els cridem i se'ls entregarà, el senyor Degà se'ls entregarà el diploma. Grau de Criminologia, Laura Santamaria Costa. Grau de Ciències Polítiques i de l'Administració, Marina Lázaro Rubia. Grau de Gestió i Administració Pública, Juan Carlos Garzón Martínez. Grau de Relacions Laborals, Eva Garrido Bascuñana. El millor expedient del grau en dret és per Judit López Pérez, que no està present en l'acte per raons laborals i se li farà entrega del diploma en el seu moment, però també hem volgut fer-li un reconeixement. Entrem ja als alumnes amb millor expedient dels màsters. Començarem pel màster de l'advocacia. Es dona la circumstància que hi ha 3 alumnes amb la mateixa nota. Per tant, els nomenarem a tots 3. Ho farem per ordre alfabètic, ex aequo, i per ordre alfabètic. Per tant, màster de l'advocacia, Esther Aubets Gil. Màster de l'advocacia també, Nereida Casals Álvarez.
Màster de l'Advocacia, José María Martínez Fernández. Màster d'Anàlisi Política i Assessoria Institucional, Leire Rincón García. Màster de Direcció Estratègica de Seguretat i Policial, Bernat Vibolàs Jordà. Màster de Dret de l'Empresa i dels Negocis, Maria Navarro Chiapacase. Màster d'Estudis Jurídics Avançats, Diego Antonio González Lillo. Màster de Gestió Pública Avançada, Noemí Murcia Suárez. Màster Gestoria Administrativa, Heitor Gonçalves Braga Barroso. Nomenarem també el millor alumne de la promoció del Màster de Criminologia, Política Criminal i Sociologia Político-Penal, que no pot venir a recollir el diploma per raons laborals, però que se li farà entrega també en el seu moment, i és Carla Trillas Soto. Molt bé, moltes gràcies. Enhorabona de nou a tots els guardonats amb aquesta distinció. Jo també voldria ara també, més enllà del reconeixement que han fet els millors expedients acadèmics de grau i de màsters oficials, generalitzar una mica el reconeixement a tot el professorat de la casa, a tot el personal d'administració de servei de la casa i també als estudiants. El que deia al principi, cadascú des de la seva funció contribueix a generar comunitat acadèmica. Però en especial vull mencionar aquells professors i aquell membre del personal d'administració de serveis que s'han jubilat, aquells que la vida és com és, l'edat és com és, i han arribat al moment de la jubilació i per tant abandonen l'activitat diària acadèmica dins de la universitat. S'han jubilat aquest any, aquest curs 2015-2016, el professor José María Royo Arpón, de l'àrea de dret romà, el professor Jesús Fernández Viladric, de l'àrea d'Història de Dret, el professor Eliseo Aja Fernández, de l'àrea de Dret Constitucional, el professor Carlos Luis López Rey Laurens, de l'àrea de Dret Civil, el professor José Ignacio García Ninet, de l'àrea de Dret Laboral, la professora María Jesús Montoro Chiner, de l'àrea de Dret Administratiu, el professor Joaquim Bisbal Menéndez, de l'àrea de Dret Mercantil, i la professora Isabel Turbiles, de l'àrea també de Dret Mercantil. Junt amb ells també s'han jubilat com a membres del personal d'administració i serveis la senyora Maria Écija Ramos i la senyora Maria del Carmen Merino Pérez. Volia també fer un reconeixement a la llarga trajectòria acadèmica o la gestió administrativa de la casa que han tingut totes aquestes persones. Amb un altre petit capítol de recordatori, persones, aquestes sí que definitivament ja no estan entre nosaltres, que algunes ja fa anys que van jubilar-se, per tant ja no estaven amb el dia a dia de l'activitat universitària, però van estar fa anys a la universitat,
com el professor Jaume Brufau, mor als 90 i tants anys, com el professor Jordi Sopenagil, també fa molts anys va estar per la facultat, però fa molts anys que ja no està per la facultat. És més recent el professor Ricardo Panero, va morir aquest curs passat i feia pocs anys que s'havia jubilat, i encara és més recent un professor que estava en actiu, el professor Ramon Gardó Aguilés, que va morir també aquest curs passat, de l'àrea de dret financer, que va morir aquest curs passat, 2015-2016. I junt amb ells també vull mencionar, i això, si és que és possible, encara és més colpidor, a dos estudiants. L'estudiant Gustavo Vicente Romero Beltrán, alumne de la doble titulació Dret ADE, i l'estudiant Blanca Ruiz de Conejo Miquel, alumne de Criminologia, que també va morir accidentalment el curs 2015-2016. I junt amb ells també vull mencionar, i tots ho recordareu, un estudiant afortunadament molt greu, però afortunadament s'està recuperant, una estudiant italiana de la Facultat de Dret de la Universitat de Mòdena, que estava fent l'Erasmus aquí i que va estar afectada amb l'accident de Freginals el mes de març passat. Van morir 13 estudiants d'Erasmus i la de la nostra facultat va estar greument ferida, però s'ha recuperat, pel que sabem s'està recuperant satisfactòriament. Fets aquests reconeixements i aquests recordatoris, permetin-me ja, per anar enfilant al final de l'acte, fer una breu i ràpida menció a diferents aspectes de l'activitat de la facultat i les perspectives d'aquesta activitat i com es desenvolupa aquesta activitat. D'entrada vull mencionar-los unes dates, unes dades. Mirin, el curs passat, 2015-2016, van accedir als diferents graus de la facultat, als 5 graus oficials de la facultat, 1.399 nous estudiants, 1.400 persones que van entrar a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Dret, al curs 2015-2016. 6.000 estudiants de grau vam tenir. Si aquests 6.000 estudiants de grau se'ls afegeixen els 1.600 de màsters oficials i els 200 de doctorat, la Facultat de Dret, al curs 2015-2016, quasi 7.800 estudiants han passat per la Facultat de Dret. Nombre quantitativament molt important. I d'aquest nombre quantitativament tan important, 727 han acabat els seus estudis de grau i són egressats, són graduats, alguns els tenim aquí i han sigut mencionats com a millors experients acadèmics, són graduats amb aquests diferents graus de la facultat, en dret, en ciències polítiques, en relacions laborals, en gestió d'administració pública o en criminologia de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. I més enllà del seu nombre, també vull subratllar la qualitat. I la qualitat ho vull plantejar-los posant-los també dues dades. Aquest any, curs 2016-2017, s'han matriculat molts estudiants, si fa o no fa, el mateix nombre de l'any passat, perquè l'oferta acadèmica era la mateixa, l'oferta de places era la mateixa. Però vull subratllar la qualitat. Mirin, a la Facultat de Dret, al grau en Dret, oferíem 430 places. La nota de tall ha estat el 7,878. Ara, el juliol passat, en aquest curs 2016-2017, els 100 millors estudiants de la nostra facultat han entrat amb una nota de tall de més de 10 en el grau de Dret. Dels 100 places del grau de Ciències Polítiques i Administració, els 20 millors expedients tenen una nota de tall superior al 10. Estem captant perquè fem una oferta de qualitat que té la demanda, millors expedients acadèmics, de batxillerat i de selectivitat, per entrar a estudiar amb els nostres graus. Uns graus que tenen una qualitat que ha estat acreditada. Sabeu perfectament que el curs 2014-2015 vam passar per un procés d'acreditació i l'ACU va acreditar 5 graus i 5 màsters oficials, 2 graus i un màster amb la qualificació d'excel·lència. Aquest curs 2016-2017 s'acreditaran també 2 altres màsters que no van passar per aquell procés d'acreditació. I per subratllar encara més aquesta idea del valor qualitatiu de la docència que es fa en aquesta facultat i també de la qualitat dels estudiants que estudien a la nostra facultat, la setmana passada el Ministeri de Justícia va fer-nos arribar l'informe sobre el procés de les proves d'accés a l'advocacia, dels exàmens que van tenir lloc al febrer passat, febrer del curs 2015-2016. La nota mitjana d'aprovats és un 80% d'aprovats, exactament un 80,02% dels presentats van aprovar aquest examen. Dels presentats que venien de la Universitat de Barcelona, perquè ara sí que tenim dades que poden fer un rànquing diferencial per universitats, dels que s'hi van presentar fent el màster de l'advocacia a la Universitat de Barcelona, el percentatge no era el 80% dels presentats aprovats. El percentatge era el 92,86% dels presentats aprovats. Bons expedients acadèmics que entren a la universitat, bons expedients acadèmics que fan el màster oficial de l'advocacia
o els altres, però em refereixo a aquest perquè hi havia aquestes dades del Ministeri de Justícia, i que a més a les proves d'accés a l'advocacia superen amb escreix aquest examen i situen a la Facultat de Dret de la nostra universitat com dels millors a Catalunya. Indiscutiblement estem en la segona posició junt amb una altra universitat, però estem en la posició capdavantera amb els resultats del màster oficial d'accés a l'advocacia. En aquest àmbit acadèmic també us vull assenyalar ràpidament que aquest curs 2016-2017 hem introduït modificacions a les directrius acadèmiques docents i a la normativa de treballs de fi de grau que pretenen simplificar i facilitar tant l'activitat docent del professorat com l'activitat discent dels estudiants que cursen els graus i que elaboren el treball de fi de grau, i que probablement, ni que encara hi ha moltes incerteses, al llarg d'aquest curs haurem de començar a impulsar amb la col·laboració de tothom i la participació de tots els col·lectius el disseny, si finalment es clarifiquen les incerteses que hi ha encara en el moment actual, d'un disseny d'uns graus de 180 crèdits convivint amb graus de 240 crèdits, un disseny de màsters d'un, de 60, de 90, de 120 crèdits, amb el model que tots coneixen, per l'exemple del 3+2. Està encara per veure, a la mesura que es clarifiquin les incerteses, haurem de procedir a aquest disseny d'un nou mapa de titulacions de graus, màsters oficials, màsters propis i doctorat de la Facultat de Dret amb els propers mesos. En l'àmbit de la recerca, vull assenyalar-vos només que estem avançant en línies de la política de la recerca, fent un mapa fix dinàmic de quina situació estem, què podem fer per millorar les taxes d'èxit en les convocatòries de projectes. L'any passat la taxa era relativament raonable, a la resolució de fa uns dies la taxa no ens ha sortit tan bé, per tant haurem de fer esforços per millorar la taxa d'èxit amb els projectes acadèmics que demanen els professors de la facultat. S'ha dissenyat un nou programa de professors visitants per aquest curs 2016-2017 i hi ha una aposta clara per la internacionalització, pensant especialment amb el professorat jove, amb el professorat no permanent, el professorat que ha de fer carrera universitària i que serà el relleu generacional. I aquesta internacionalització també té una altra dimensió, que és la dimensió docent. Apostem fermament per les dobles titulacions amb universitats estrangeres, ampliant i desenvolupant el programa que tenim, probablement tots el coneixen, en Puerto Rico, el programa que tenim en Florida, a Miami, i algun altre programa que obrirem al llarg d'aquest curs acadèmic 2016-2017. Però el més preocupant són les limitacions, les importants limitacions pressupostàries que afecten sobretot el professorat i el PAS, que afecten sobretot a comptar amb el nombre de professors i amb el nombre de PAS necessari per fer l'activitat universitària que es fa en aquesta facultat, per donar suport a les activitats de docència i de recerca. I això a més és imprescindible per garantir el relleu generacional. La situació actual no ens porta a bon camí. La Generalitat està molt orientada amb el programa Serra Junta, que ha de ser un programa que pot estar bé com a programa complementari, però ha d'haver-hi més recursos financers per captar talent, mantenir talent, estabilitzar talent, promocionar talent. I aquestes 4 idees es diuen, però a l'hora de la veritat costa molt que es puguin concretar perquè estem en una situació de complicacions pressupostàries. Però els hi poso 3 dades. Del 2007 al 2015, aquesta facultat ha perdut 35 places de professorat permanent, que no s'han substituït. En escassament 4 anys, aquesta facultat ha augmentat en un 50% el nombre de professors associats. I és obvi que en aquesta facultat hem de tenir professors associats. Obvi, perquè moltes de les nostres activitats docents tenen orientació professional. Però augmentar tant el nombre de professors associats i aquesta disminució del professor permanent, a la llarga no ens és positiva, entre altres coses, perquè la piràmide de població del professorat i també del PAS, i també això també afecta el personal d'administració de serveis, cada cop està més envellida. Si hi ha dificultats pressupostàries, en part també és perquè les autoritats, els poders públics, pensen que han de reduir la despesa universitària. I més que pensar que han de reduir la despesa universitària, haurien de pensar que la despesa universitària no és despesa, és inversió de futur per a la societat que ens espera. En aquesta situació estem en una cruïlla important. Estarà per veure, diguem, en els propers mesos, com hi ha pressupostos, si és que s'acaben aprovant pressupostos, si és que hi ha un govern de l'Estat també un pressupost, el límit de dèficit, veurem com va evolucionar la situació. Però els volia plantejar que és una situació complicada i que té un moment de cruïlla decisiva i crítica.
En un altre sentit, estem tenint una cruïlla decisiva, però en sentit positiu, aquí a la facultat, en sentit molt positiu. Tots coneixeu que estem fent les obres. Les obres de l'edifici nou de la Facultat de Dret estan avançant a bon ritme. El degà Albertí va lluitar durant molts anys per aconseguir que es posessin en marxa. Estem en una situació en què els propers mesos finalitzaran les obres. El curs passat van generar algunes molèsties, vam solucionar-les com vam poder. Al principi d'aquest curs encara hi ha hagut alguna petita molèstia que hem pogut solucionar, però les obres avancen a bon ritme. Els propers mesos tindrem l'edifici, els propers mesos s'instal·laran els equipaments i és d'esperar que pel curs 2017-2018 puguem instal·lar, puguem aprofitar totes les noves instal·lacions que constitueixen una autèntica oportunitat, una finestra d'oportunitat per a aquesta facultat de Dret. Cruïlles complicades, cruïlles en positiu, però qui també està en una cruïlla decisiva és el conjunt de la Universitat de Barcelona. Com també probablement sabeu, divendres passat el Consell de Govern de la Universitat va convocar eleccions a rector o rectora de la universitat. A finals del mes de novembre s'elegirà un nou rector o rectora amb un sistema electoral que perfectament coneixeu, on participen tots els col·lectius, amb vot ponderat en diferents percentatges, però participen professorat permanent doctor, altre professorat, personal d'administració de serveis i estudiants. Els propers 2 mesos, ja ho anireu veient, tindrem campanya electoral i tindrem diversos candidats o candidates que es presentaran a aquestes eleccions de rector, i aquí també hi ha una cruïlla important per a la nostra universitat. En definitiva, i tanco aquesta intervenció, estem davant de reptes importants. Hi ha disposició, l'equip Diagonal compta amb tota la comunitat universitària de la facultat per afrontar aquestes situacions, per adoptar les mesures que siguin necessàries, per fer-ho amb la col·laboració de tothom, cadascú des de la seva posició, cadascú des de la seva responsabilitat, professors, PAS o estudiants. I és per això que vull acabar aprofitant l'acte d'inauguració per agrair de nou i reconèixer, insisteixo, aquesta idea de que l'acte d'inauguració serveix també per fer un mica de balanç, però també per fer un reconeixement, per agrair de nou a tots, professors, PAS i estudiants, l'esforç que estan fent. Agrair i encoratjar-los. Comença un nou curs acadèmic, hem de posar-hi, hem de seguir-nos implicant en l'activitat universitària. Sabem que hi ha dificultats, els estudiants tenen les seves dificultats, han d'estudiar, els professors veuen que l'escenari els dona poques expectatives i està molt complicat i cada vegada tenim menys professors permanents, el PAS està al límit de les seves possibilitats de treball, està absolutament col·lapsat en determinats moments, però hem de seguir implicats tots en l'activitat universitària. En aquesta facultat, en aquesta comunitat acadèmica, ningú no és imprescindible, però tots som necessaris. Compto amb tots vosaltres, us encoratjo a seguir treballant, sé que ho feu, sé que ho seguiu fent, us demano que ho seguiu fent aquest curs que ara comença 2016-2017. I amb això, si us sembla bé, donarem per inaugurat solemnament el curs acadèmic 2016-2017. Moltes gràcies a tots. Molta tasca per davant. Molta tasca per davant. Jo tinc una altra perspectiva, ja, però...